Nosaltres el que desitjaríem és que la prova, pel fet de ser sistemàtica, no es converteixi en un element rutinari, que la gent, diguem-ne, la normalitzi fins al punt de no fer-ne seguiment. La normalització ha de ser dins de com fem simulacres en els nostres espais de treball i sabem que els hem de seguir. El dia de la prova, doncs, no cada any podem fer com vam fer el novembre del 22 amb un confinament, diguem-ne, efectiu, i no a tots els territoris, però sí que és important que tothom dediqui aquells minuts a pensar com hauria d'actuar en un cas real, a interioritzar el so, és important, és a dir, mentre tinguem trucades al 112 de persones que no tenen clar si aquella sirena que escolten és o no la del plaseqta, doncs vol dir que hem de continuar reforçant i evitar, doncs, que la gent això, no?, ho normalitzi fins al punt de no fer-ne cas. Hem de ser conscients que és important i que el dia que hi ha un accident, tots ho sabem, hi ha nervis, hi ha preocupació i tot el que preparem abans, doncs, ens ha d'ajudar. En aquest sentit, treballem amb els ajuntaments, es fa l'acció conjuntament amb ajuntaments, es fa difusió amb moltes entitats i moltes activitats, i en aquest sentit, doncs, igual que les escoles ho normalitzen en el sentit de fer-ho sempre i es confinen, doncs que la ciutadania en general també faci aquest exercici de mental, com a mínim, no?, com explicava la directora general, de què haurien de fer. La prova substancialment és la mateixa. Hem reforçat potser alguna acció de sensibilització, com dèiem, a les associacions de veïns per confirmar, diguem-ne, que totes tenen la possibilitat, doncs, d'interlocutar directament amb nosaltres i de tenir la informació. I també hem treballat amb un col·lectiu que és important, que és el col·lectiu de persones, doncs, que poden tenir una certa major sensibilitat a aquest so de les sirenes i a l'alarma del telèfon mòbil quan es rep l'alerta, especialment, doncs, a persones amb trastorn de l'espectre autista, doncs, que s'ha treballat amb les associacions per mirar de reforçar la informació de cara a aquestes persones i que estiguin preparades, doncs, a nivell de dispositius que disposen per neutralitzar aquest so que els pot alertar i que els incomoda, diguem-ne, d'una forma, doncs, substancial per lo que és les seves característiques. Llavors, la població afectada per aquesta prova són 185.000 persones en el Camp de Tarragona. I després un tema que també és important tenir present, que a l'abast de les sirenes no té per què coincidir amb l'abast de les persones que reben el missatge al mòbil. L'abast de les sirenes és aquelles persones que les han d'escoltar perquè són les que estan dintre de l'àmbit de risc, però els missatges de la telefonia mòbil, que depenen de les antenes que estan situades arran de territori, doncs probablement ja sigui un abast més ampli i ho rebin més persones que no pas les que escoltin les sirenes. Això, doncs, també ho hem de tenir present. Sí, hem fet ja dos simulacres, com ha recordat el delegat, i la nostra idea és continuar fent simulacres, fer-ne un de general, d'important, cada any. Encara no tenim la data, però serà després de l'estiu, com hem fet altres anys, i encara no estem treballant i analitzant quin és l'escenari que hauria de ser d'aquest nou simulacre. Sabeu que en el primer es va treballar el que és el confinament general de la població, en el segon, doncs, va estar, doncs, posant més l'accent al que és un polígon industrial i tot aquest, treballar en aquest context dels treballadors que han d'estar preparats, no?, dintre d'aquest marc de treball, de com actuar en cas d'un accident, i que també va servir perquè els operatius posessin en pràctica, no?, i practiquessin el que seria l'accident en una situació real. Per tant, doncs, veieu que cada any, doncs, es treballa, no?, una mica en un context així. El que sí que podem dir que és que aviat podrem, no?, donar més detalls, però ara mateix, doncs, els donarem més endavant. El fet de traslladar el plaseqta
el pla d'emergències químic cap al Camp de Tarragona, en aquest cas doncs, cap aquí a Tarragona, doncs el que fa és que ens ha activat a tots, el fet de que hagi la proximitat també ens ha permès que els alcaldes d'aquesta zona i també la població d'aquesta zona estigui molt més informada. Per tant, és diferent quan les decisions o la informació es pren en lluny d'aquí, uns quants quilòmetres, sinó que el fet de que hi hagi aquesta proximitat fa que en cas d'accident, doncs, evidentment, doncs, se pugui actuar més ràpid i sobretot ens permet el que he dit abans, poder arribar a la població, poder arribar als alcaldes afectats, tots estan informats, se fa una feina molt important d'informació, també, tal com s'ha comentat abans, també a les associacions de veïns, també es fa aquesta informació, i tota la seqüència de simulacres, activacions de sirenes que ens permeten arribar a la població d'una manera més efectiva.